Soso. Sí, però sóc un bon gestor. No, jo volia dir que el plat està soso. Ah, doncs té la sal, home. No veus com us dono tot el que demaneu? No com els convergents? Aquí a Convergència no hi pinta res. Jo he vingut per parlar de quina xifra hem d'exigir a Madrid pel finançament. Ja ho parlaré amb el Puigcercós. Jo també existeixo, punyeta! Sóc el vicepresident. Sí, clar, i tant, i tant, i tant, i tant. Escolta un moment, ara torno. Oi, que no venia el Puigcercós? No, no pot. Està aprenent a llegir i escriure. Escolta, mira, a Esquerra, volem arribar a un acord amb Convergència, però sense trencar el tripartit. Fantàstic, perquè jo vull arribar a un acord amb Esquerra, però trencant el tripartit. Cada cop estem més a prop. Trencar el tripartit no puc. Vaig aparcar el cotxe. Però aquest home no ve amb xuper. Pepe, ras i curt. Sí, però insisteixo, sóc un bon gestor. No, jo votaré amb el PSC, però primer hem d'arribar a acord amb una xifra. Vale, jo me la penso i tu l'endevines. Entre l'1 i el 10. Sí. No, estic parlant de diners. En euros o en pessetes? Mentre tu t'ho penses, ara vinc. Bé, en Montilla i jo ens hem posat d'acord en la xifra que hem d'exigir a Madrid. Una xifra que seria? Doncs jo t'ofereixo una xifra al doble de... Estàs segur? No, però és que no tinc més remei. Estic a l'oposició. Bé, mentre tu penses, me'n vaig aparcar la moto. La moto. Escolta'm, he pensat una xifra, però això és com el precio justo, que si em passo m'eliminen? Escolta, algú m'ha dit que Convergència demana una xifra més alta que la teva. Però si encara no la sé. Doncs ells demanen el triple. Perdona, jo he dit el doble. Bueno, el doble, el triple, tots són matisos. Em perdoneu un moment? Amb aquest d'Esquerra no hi ha manera d'aclarir-se, Sempre donant voltes a tot i...